700 persones inscrites de Palma, Pollença, Llucmajor i, per descomptat, d'Andratx. Enguany han participat 5 persones més que l'any passat. L'única condició és ser un equip, anar disfressat i saber que la carrera serà de tot llevat de neta. Aquesta ha estat ja la 5a edició. Enguany hi ha hagut diverses novetats. Per una banda, s'han dividit els participants en dos grups i s'han fet dues sortides per evitar les massificacions en els obstacles. D'altres, s'ha oblidat el caràcter competitiu. En el principi, quan començàrem, pues, érem més gent d'Andratx, però ara ja la cosa s'ha obert a tot Mallorca i tothom se vol apuntar. I la veritat és que hi ha d'haver 50 grups que són d'Andratx i el resta, pues, la gent que s'hi apunta. Els participants hi han trobat un recorregut amb 29 punts amb obstacles de tota classe. Rampes, piscines de fang, teranyines remullades... L'experiència mojada, húmeda, sucia, però divertida, no? Que no, superbien, superdivertido. Y nosotros no vamos los primeros porque no queremos, pero la verdad que es una experiencia que te caga. Nosotros som d'aquí, saps que nostre és una passada. És lo millor tot l'any. La idea ha estat sempre passar una bona estona, enfondar-se i ser solidaris, perquè la recaptació s'ha donat a Càritas Andratx i a l'Associació Balear d'Esclerosi Múltiple.